L'Institut de Secundària Molí del Sol de Mislata ha sigut l'encarregat d'organitzar per segona vegada el Campionat Autonòmic de Control Numèric. Els alumnes de formació professional de fabricació mecànica, tant del grau mitjà com del superior, venen de diferents llocs de tota la comunitat valenciana. Hi ha alumnes de València, Castelló, Alcoi o Alacant. Estos alumnes competiran entre ells per aconseguir ser un dels 10 millors de la comunitat valenciana que anirà a la fase autonòmica d'Alacant. Així ho explica Boro Muñoz, professor de mecanitzat de l'Institut Molí del Sol. Avui és el dia que tenim una fase prèvia eliminatòria del campionat de control numèric. És una prova que anem a fer i anem a triar els 10 millors alumnes que tinguem en la comunitat valenciana a nivell de control numèric que passaran a la fase d'Alacant. Ara avui en dia han vingut alumnes a la prova d'avui han vingut alumnes de diferents llocs de tota la comunitat valenciana, n'hi ha gent d'Alacant, de Villena, d'Alcoi, de Castelló, de València. En el campionat autonòmic es triarà el millor alumne de la comunitat valenciana i serà qui represente en els campionats nacionals l'any 2019 a Madrid. Després se farà una fase autonòmica, un campionat autonòmic en el qual anem a triar el millor alumne de tota la comunitat valenciana. Aquest alumne serà el que ens represente en els campionats nacionals que es faran l'any 2019 en Madrid. I la idea és intentar triar els 10 millors d'ací, la fase prèvia eliminatòria, després anem a Alacant, allí sí que hi ha unes màquines per a poder mecanitzar, per a poder valorar la destresa dels alumnes, i la idea és finiquetar-ho. Els joves s'enfronten a una prova en la qual, posant en pràctica els seus coneixements adquirits durant els diferents cursos de graus, tenen que fer tot el programa de control numèric, com explica Boro. La prova en si consisteix en que nosaltres donem uns planos, uns exercicis als alumnes i ells tenen que fer tot el programa de control numèric i fer la simulació de les peces, és a dir, com si estiguessin una empresa real. Quan una empresa real se dona un plano i l'operari és el que té que mecanitzar. Té que programar la màquina, una màquina de control numèric, la té que programar i la té que mecanitzar. I així la prova és similar però sense arribar a mecanitzar. És a dir, la verificació la fan en el propi ordinador. L'Institut Molí del Sol de Mislata té enguany dos representants, un alumne de grau superior i altre alumne de grau mitjà. La Conselleria d'Educació organitza campionats autonòmics per a donar als joves l'oportunitat de mesurar les seves competències en el camp que estan estudiant, amb altres companys.